Com fem un vídeo de la pantalla en Windows? Ho farem amb el PowerPoint. Obriu el PowerPoint, aneu a insertar i a la dreta de tot teniu gravació de pantalla. Cliqueu a gravació de pantalla i a dalt de tot us apareix un menú. Cliqueu a gravar, marcareu la pantalla o sigui, el tros de pantalla que vulgueu gravar i a partir d'aquí feu el vídeo. Ara mateix jo he triat tota la pantalla del PowerPoint i el meu fill escriurà aquí una frase amb faltes d'ortografia expressament perquè us enfadeu tots amb mi. Tirem el cursor amunt, surt el menú, apretem Stop i ja tenim una imatge que realment és un vídeo i és la captura de la pantalla que hem fet. Amb el botó dret podem jugar una mica amb els estils i si baixem avall teniu guardar multimèdia.